Bé, primer de tot, bon dia a tothom, moltes gràcies per venir en aquestes hores introspectives, pues, no són hores de venir a fer feina, però bueno, primer de tot, gràcies. Ho teníem mig consensuat, ho havíem xerrat un poc el dia que vam anar dilluns en el futbol, ja havíem xerrat amb en Fafan i també havíem xerrat amb la Cíntia, la possibilitat de fer aquest plan extraordinari i per tots m'ho anava millor, inclús com més prest millor, inclús per jo mateix, que també a les 10 he de ser una cita a Palma. Per tant, primer de tot dir-vos que és una cosa diferent en els altres plenos, també és culpa meva, vull dir, vaig ser jo que vaig prendre la decisió. Avui no hi ha comissió informativa damunt d'aquests punts, simplement com que són una sèrie de convenis que s'han d'aprovar i són en benefici del ciutadà que es aconseguia dels bés, ho duim aquí endavant. Hi ha també una modificació de crèdit que fa referència, si no recordeu, en el pressupost varen dur uns fons de contingència una sèrie de dels bés, que quan l'Estat ens doni permís podem incorporar aquest OPS a una pujada de sous en els funcionaris de la casa que tenen dret a un 2%. Ja se'n va fer una, ara es ve la segona i encara en quedarà una pendent. I és el que fem amb el OPS d'aquí per aportar-los allà. És un poc. Posta no, jo t'ho dic, com que he de ser a les 10 a Palma, el que he fet ha estat no fer comissió informativa i partir directament en el plenari. Bé, començam amb el punt número 1, proposta de reconeixement de l'urgència de la sessió. En aquesta urgència veureu que hi ha 4 punts que duim avui. Dos d'ells és un conveni, aprovació de conveni entre el Consell i l'Ajuntament. Un altre és aquesta incorporació de crèdit i el quart punt és la dilació del Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears, que ja s'havia aprovat, ja s'havia fet, ja havia passat per Junta, l'únic que ens demanaven que havia de passar per plenari per incorporar-se en aquesta dissolució de la dissolució d'aquest consorci, que és el que duim avui. Hem aprofitat aquest plenari per incorporar-ho. L'urgència és perquè hem de remetre en menys d'un mes des de les seves aprovacions i les publicacions en el BOI, els hem de transmetre directament en el Consell perquè vagin endavant tant el conveni del post com el conveni que duim de DOPBES que ens donen un conveni de les subvencions d'activitats culturals. Val, això és el que duim aquí. Per tant, si vols per dir, bé, si no sé si teniu alguna cosa a dir, en principi. Bé, bon dia, avui més ben dit, de primera hora. Nosaltres a l'urgència votarem a favor i bé, a la resta ja aniré en dient i sobretot excusar la presència d'en RM per motius personals. Buenos días a todos. Bueno, nosotros, yo votaría a favor de la urgencia sin ningún problema. Vale. I doncs, si vols per bé, passam a votació del punt número 1, proposta de reconeixement de l'urgència de la sessió. Vots a favor? Unanimitat de presents, 12. Per vos agraeix que vos dones gràcies perquè puguem tirar endavant per aconseguir la firma d'aquest conveni el abans possible i per remetre en el Consell la firma i per l'òrgan competent. Per tant, si vols per bé, passam ja en el punt número 2, expedient 3668-2024, proposta d'aprovació del text del conveni de col·laboració entre el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Son Cervera per dur a terme actuacions d'inversió, obres d'adquisició de vehicles i d'immobles per sufragar honoraris de redacció de projectes i direcció d'obres i per la reducció o actualització de plans municipals de protecció civil 2024-2025. Si vols parir bé, i de vos compte, això fa referència en el POS. Com bé sabeu, ens van atorgar el POS, és un conveni de forma plurianual, ens van donar una quantitat de 520.000 euros i ens van mirar en què ens podien encaixar i ho van fer, ens faltava envellir un carrer d'aquella millor que ens quedava pendent, que era Vinyà del Mar, i d'aquesta manera ja haurem fet el vinic en ella, teníem una penyal i ja sereu programats i amb aquest post ens quadraven el pressupost i tot el que ens donaven per fer Vinyà del Mar. Una vegada enviat ja tota la informació en el Consell, s'havia de publicar la resolució, i dins la resolució ens van concedir aquest OPBES per fer aquest projecte, simplement que ara ha de passar per plenari la signatura del conveni, que és el que duim avui, firmar el conveni per poder tenir els OPBES que ens otorguen, que repeteix que és de 520.000 euros i van destinats a arreglar el carrer Vinyà del Mar de Cala Millor. Fafan? Bé, sí, com bé has dit, és un conveni, bé, com sempre, un conveni estàndard, que sempre hi ha entre administracions. Nosaltres en aquest punt votarem a favor, sí que ens agradaria sempre 5 cèntims així ràpid, el projecte i tal, que s'ha durat a terme a Vinyà del Mar, és més o manco, així com ho varen deixar en el seu moment,
a l'anterior legislatura i tal. No? Sí, correcte. Quan vareu fer el projecte, se varen fer el projecte en el seu moment de tots els carrers, incloent el Vinyar del Mar. Per qüestions econòmiques no hi havia dobles en el seu moment. Des d'aquell projecte se va descartar o se va treure del projecte Vinyar del Mar i se va concedir per fer en Apanyal i Casareu. És exactament el mateix projecte que hi havia ja fet, perquè tindrà una continuïtat tant en forma en els altres carrers com els que varen fer en el Vini Canella. La intenció és aconseguir tenir en forma homogènia tots els carrers, per tant és exactament el mateix que hi havia. Super, moltes gràcies per l'aclaració i sobretot bé, content que aquests 520.000 euros arribin aquí a Sant Cebre i se puguin aprofitar, i més en un carrer turístic com el de Vinya del Mar, que se'n beneficiaran el turisme i els ciutadans de Sant Cebre. Gràcies. Cíntia. Bueno, yo votaría a favor porque siempre haz beneficio para el pueblo embellir calles y bueno, pues no más que decir. Molt bé, moltes gràcies, Cíntia. Gràcies també, Fafan. Passem a votació del punt número 2. Expedient 3668-2024. Pots ser a favor? 13. Idò, passem al punt número 3. Expedient 3782-2024. Proposta d'aprovació de la ratificació de l'acord per la dissolució del Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears. Bueno, aquí és exactament el mateix, és la ratificació, proposta de ratificació de l'acord de la dissolució d'aquest Consorci d'Infraestructures que se va crear l'any 2012, si no vaig equivocat, on era un consorci, perquè tingueu una idea, que se va crear, que està integrat per la comunitat autònoma i diferents ajuntaments. La seva finalitat és promoure, impulsar, executar, gestionar la dotació, la construcció, el manteniment, la restauració, la recuperació, la millora i la rehabilitació d'infraestructures i equipaments, així com impulsar la coordinació de les inversions que projectin les administracions públiques a aquestes tasques. Bé, com bé sabeu, realment cada municipi el que feia el darrer era arreglar els seus propis equipaments que tenia, els seus propis béns, per tant no tenia molt de sentit mantenir aquest consorci, no va ser productiu, l'únic és que s'ha estat aguantant en els temps perquè aquest consorci el que feia era demanar subvencions per arreglar de forma autonòmica tots aquests equipaments que tenien infraestructures que tenen en diferents municipis. Varen veure que no tenia cap finalitat. L'únic és que queden dos préstamos pendents, com podeu veure a baix, l'Ajuntament de Solla i de Ciutadella, on s'elimina el consorci i automàticament cada un d'aquests pobles, tant Solla com Ciutadella, assumeixen espaiar aquest préstec que hi havia, que realment és com funcionava, que realment cada municipi arreglava els seus equipaments i les seves infraestructures. Per tant, s'elimina. Se va fer l'assemblea, se van fer les juntes que s'havien de fer, tothom va coincidir que s'havia d'eliminar, varen ser per majoria vots a favor que s'eliminàs, ja se va dur terme i simplement falta que el plenari de Son Cervera, perquè Son Cervera està integrat dins aquest consorci d'infraestructures, passi per aquí aquesta proposta i és el que duim avui, simplement la dissolució d'aquest consorci. Fafan. Sí, gràcies. Bé, com bé has comentat, és una dissolució dels consorcis en els ajuntaments, contents que no tinguin cap préstam o nosaltres a dia d'avui amb ells. Nosaltres en aquest punt ens estendrem, si fos falta votaríem a favor, però bueno, ja està, com que és un tema burocràtic, sí, ja burocràtic de pura forma. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Fafan. Cíntia. Buenas. Bueno, al ver que nosotros tampoco tenemos ninguna deuda ni nada, pues es eso. No considero que tenga que seguir este consorcio, o sea que yo votaré a favor. Molt bé, pues, moltes gràcies. Penseu que tot el que sigui agilitzar dins l'administració, vulguis o no, pues, encara és millor, que no ho ha de passar per tant d'organismes. Nosaltres considerem també que és positiu l'extinció d'aquest consorci i és el que hem de davant. Per tant, si vols per bé, passam a votació. Expedient 3782-2024. Vots a favor? Vale. Expedient 3782-2024, proposta d'aprovació de la ratificació de l'acord de la dissolució del Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears. Vots a favor? 10. Abstencions? 3.
Moltes gràcies. Present. Passant al punt número 4, expedient 3.832/2024, proposta d'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits. Abans de res hauríem de fer una rectificació, si pot ser, perquè hi ha una errada. Hi ha un apartat a darrere on hi ha totes les quantitats, a la fulla número 3. Veureu que posa 11.000. Aquí han de posar 22.732/2024. A on posa 11.567, també ha de posar 567/21 i el total sí que són 23. Vale? Està en aquest, mira, aquest. Està a la meitat, en el 2, 3, 10, 1, 3, 100. Sí. És que posa 11.732/34, ha de posar 22.732/34. La segona columna, que posa 11.567/21, aquí ha de posar 567/21. Vale? I el total dels 23 està bé. I, conseqüència d'això, en el testa, la fulla número 2, per tot aquí on posa 125.782/52, que és la modificació de crèdit que se feia, aquí ha de posar 114.782/52, que són aquests 11.000 euros que se lleven. Vale? Vale, això és cerrada. Si vols primer, passar en primera votació de modificar cerrada i després l'explicació. Vots a favor de modificar les quantitats? Unanimitat. I ara en Pep. Bueno, simplement ja l'ha comentat el Batla, ja l'ha comentat abans, la modificació se puja d'aquest 2% que han anat, que ja varen posar en el seu moment en el pressupost, vale, de font de contingència, i simplement es que ha de passar per plenari i es traslladar aquesta quantitat de font de contingència en el capítol 1 per pagar el personal i pagar li aquesta puja d'aquest 2%, que se'n deixen aquestes quantitats. Simplement això, fer aquesta modificació de traslladar una partida a una altra. Fan? Bé, sí, com en el punt anterior, és un punt més burocràtic, sí que mos hagués agradat veure, perquè mos van fer un pot de guió i revisant les partides, que les vam haver de cercar els números i tal, però bueno, és una cosa també que no, potser no hagués cabut aquí, hagués estat horitzontal. Tal. I res, això, nosaltres votarem a favor. Vale, simplement fa fan era l'explicació de les partides on se lleva cada una dels pressupostos en la quantitat. Vale? Però, vale, sí. Gràcies. Cíntia. Bueno, yo votaré a favor porque siempre es, como ha dicho Fanfan, meramente burocracia de pasar dinero de un lado para el otro para pagar al personal lo que le toca y ya está. Molt bé. I doncs, si vos pareix, bé, passam a votació del punt número 4, expedient 3.832/2024, proposta d'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit. Pots a favor? Unanimitat dels presents. Ja, moltes gràcies. Passam al punt número 5, expedient 3.157/2024, proposta d'aprovació del text del conveni de col·laboració entre el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Son Servera per instrumentar la subvenció concedida en el marc de la convocatòria de subvenció 2024 pel desenvolupament d'activitats culturals de les entitats locals de Mallorca. Bé, passa exactament el mateix que en el punt número 4, s'afirma del conveni, on ens han concedit a Son Servera 20.258/74, que el conveni el que fonamenta és com amb quines partides se poden justificar aquest dos pes. I és bueno, el mateix de sempre, amb inversions culturals, el que s'ha de fer. És una subvenció que se va demanar per part de Cultura d'aquesta quantitat. Fafan. Sí, gràcies. Aquest conveni és d'enguany, eh? Sí, és de l'1 d'enero del 24. Vale, vale. I les línies que han tret del conveni del CACIM i tal, són les mateixes, han canviat? No, per... bueno, el CACIM són 20 milions, no, tenen 40 milions. Vale. I no sale aquí la, a lo que se va a destinar i tal? Bueno, la tenemos que justificar con el cloud, la reiterada, la programación. Justificar lo que ya no pasa. Vale, vale.
Bueno, nosaltres en aquest cas votarem a favor, és un conveni que sempre s'ha anat fent en l'Ajuntament de Sant Cervera, contents que el Consell de Mallorca segueixi col·laborant amb els ajuntaments. Jo no ho veia que passaria, però bueno, estic content de veure que segueixi aquesta col·laboració, que sobretot ajuda i beneficia els ajuntaments. Vale, t'agrada, fa fan, el te pots imaginar, no te pensis que perquè canviem de color polític no tinguem intenció i hi ha de col·laboracions amb nostres ciutadans. Estic content que estiguis content per aquest motiu. Cíntia. Bueno, yo votaré a favor porque, lo dicho, siempre el subvenciones para ofrecer a los ciudadanos pues siempre van bien. Molt bé, no, super, si vos pareix. Passam a votació del punt número 5. No està, està. Ho veiem esclar. Passant a votació del punt número 5, expedient 3.157/2024, proposta d'aprovació del text del conveni de col·laboració entre el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Son Cervera per instrumentar la subvenció concedida en el marc de la convocatòria de subvenció 2024 pel desenvolupament d'activitat cultural de les entitats locals de Mallorca. Vots a favor? 13, un dels presents. Pues moltes gràcies, primer de tot, per haver vengut, gràcies per vostre suport i gràcies per aguantar aquest estiu tan feixut que ja començam a tenir de bon d'hores. Bueno, aixequem la sessió.